Bona tarda, soc Ignasi Jyotirananda de Darshan. Avui us proposem una pràctica de Yoga Nidra Mindfulness. Primer fem una petita meditació inicial, tanquem els ulls, posem les mans davant del pit i fem la salutació ritual. Posem les mans, procurem tenir l'esquena alta, tranquil·la, amb la curvatura neutra, afluixa les cames i nota el cos físic. Tota la pràctica és mindfulness, estem atents a les sensacions immediates. Inspiro, al treure l'aire, baixo el cap. Inspiro, al treure l'aire pujo. Molt bé, Om Shanti, salut i salutacions. Comencem la sèrie d'avui, que és bàsicament un Yoga Nidra Mindfulness combinat amb visualització creativa. Nosaltres ja sabeu que som especialistes de les dues coses i que les combinem. Primer us recomanem que us asseieu bé, seu-te el millor que puguis, nos sentamos en la postura mejor posible, casi siempre usamos un poquito de altura. Otra opción es tumbarse en el suelo. Mayoritariamente el Yoga Nidra Mindfulness se practica estirada en el suelo, sobre una estadilla, sobre una manta, etc. Por ejemplo, una postura que us indico, ara us indico la posició, i després ja farem el Yoga Nidra Mindfulness. Mira, ens posem així, anem baixant a poc, procurem allargar la zona de les cervicals. Molt bé, la pelvis lluny, el cap lluny, els braços hi ha diverses opcions, o aquí. Si algú vol estar una mica més despert o desperta, hi ha una tècnica molt bona, que és posar el braç així. Què vol dir? Que si t'adorms una mica es mou, i llavors estàs més atent. Si hi ha un moment que dius, és que m'aniria millor descansar i dormir-me una mica, no passa res per un dia, poses la mà aquí o aquí i ja ho tenim. Per sortir de la posició ho demostro, perquè avui el Nidra el faré des de la càmera, perquè així em sentiu millor. Mira, per sortir, flexiono, m'emporto el material, caic al costat esquerre amb les natges, la pelvis, passo el cos a la banda dreta, passo el braç per sota i empento al terra. Anem a fer el Yoga Nidra Mindfulness, us aneu estirant, o te vas asseient, jo us ho vaig dirigint, me'n vaig a la càmera i, sisplau, si voleu, em aneu seguint. Bé, primer adopta la postura, que et vagi bé a tu. Procura tenir espai, l'esquena, el coll, tot bé. Us recordem diverses coses. Una d'elles és que tota la pràctica és un mindfulness. Com es fa això? Bàsicament ens dediquem a notar sensacions del present immediat, que també inclou l'estat anímic, emocional, sigui quin sigui. Quines actituds recomanem? Recomanem una actitud d'obertura a qualsevol cosa que vingui. No és una meditació de concentració en una cosa, no. És una meditació d'obertura. Una altra actitud és curiositat, és com si anessis a explorar. Jo us ajudo a explorar i tu vas explorant. L'exploració depèn de tu, no depèn de mi. Jo sí que aplico una tècnica especial que em aneu seguint si podeu. Obertura, curiositat, acceptació a qualsevol cosa que vingui, de qualsevol nivell, compassió i autocompassió per qualsevol cosa que passi. Més instruccions prèvies. Ara estem fent, encara no és el Yoga Nidra Mindfulness, és l'explicació prèvia. Una altra cosa que recomanem és que et mantinguis conscientment immòbil, i una altra cosa que també recomanem és que tota la pràctica és voluntària. Què vol dir? Que tu vas experimentant i jo no et dic el resultat, tot el resultat depèn de tu. És una pràctica de mindfulness. Llavors, una altra recomanació és que si tu alguna instrucció no la pots seguir, no passa res, perquè com que tot és voluntari, ara sí que ja comencem. Ara fixeu-vos que el to de veu canvia, la velocitat canvia, comencem. Adopta la posició el millor que puguis i si notes que cal millorar la posició, ho pots fer-ho. Millor que ho facis al principi.
Bé, a poc, tanca els ulls. Normalment el Yoga Nidra Mindfulness el fem amb els ulls tancats còmodament i ens dediquem a experimentar coses. Jo te les proposo i tu fas el que puguis. Recorda la sala. Com és la sala en la que et trobes ara? Recorda la sala. Nota els sons. Date cuenta de los sonidos. Cualquier sonido vale. És un mindfulness dels sons. Deixa que els sons t'arribin, els que siguin. A vegades n'hi ha més sons, de vegades menys. Y quasi sempre van canviant. Los sonidos tienen tendencia a ir cambiando. Y simplemente procuramos percibirlo. Simplemente. Bien, date cuenta del contacto del cuerpo con los objetos que tienes debajo, los que sean. Adona't dels objectes i es produeix un contacte físic. L'aire es mou sempre. Llavors ara et proposo que notis l'aire, per exemple, a la cara. Bé, nota el cap, el pes i les sensacions al cap. Nota la cara, com estigui. Experimenta la cara. Nota o imagina el cabell. Nota tot el cap en conjunt. El coll. L'espatlla dreta, hombro derecho, nota l'espatlla dreta, espatlla esquerra, dues espatlles simultani, tota l'esquena, estigui com estigui, tot el pit, Tu, si vols, pots anar dins del pit o també pots anar en fora. Totes les sensacions del pit. El grau de profunditat depèn de tu. En el fons, el nidra, tot depèn de tu. I la profunditat també depèn de tu. L'esquena i tota la panxa. Dues natges al mateix temps. Tota la pelvis al mateix temps. Dues cames i dos peus simultani. La cama dreta, peu dret, cama esquerra, peu esquerra. Dues cames i dos peus alhora, com estiguin. Dos braços i dues mans alhora. Sent tot el braç dret i la mà dreta. Braç esquerre i mà esquerra. Dos braços i dues mans alhora. Tot el cos físic simultani. És possible que tu notis, percebis tot el cos físic i el seu pes. Ara et proposo que te'n recordis d'un dia de la teva vida que vas passar fred a qualsevol lloc del món. Qualsevol lloc del món que tu vas passar fred. Recorda un dia que vas passar calor. Era un dia que feia calor especialment. Fins i tot recorda la sensació de calor ara, la calor que feia aquell dia. Nota els sons. Qualsevol so o silenci, depèn del moment. La meva veu també és un so. De vegades hi ha sons, de vegades hi ha silenci, això canvia. Sent la respiració a la panxa.
la respiració lliure a la panxa. Nota el pit, les costelles. Cada persona respira diferent, com sigui. Sent el coll per dins i per fora i adona't de la respiració lliure que va fluint per dins del coll, com sigui. Quan respires lliure, de vegades respires pel nas o per la boca. Adona't què passa ara, què sents ara al nas o a la boca, la respiració lliure. L'aire va entrant i sortint de forma automàtica. Mindfulness de tota la respiració a tot el cos. Percep d'alguna forma la respiració lliure a tot el cos físic. Tot el cos físic, la respiració. Bé, ara et proposo que vagis endins en algun lloc i et proposo unes experiències i tu fas el que vulguis. Avui et proposo que imaginis un lloc a la natura que a tu t'agradi. Aquests dies, de vegades, estem una mica més a casa, pel motiu que sigui. Igualment, la imaginació és infinita i és possible que tu te'n recordis d'un lloc que a tu t'agrada. Aquest lloc pot ser real o imaginari, és a dir, també el pots imaginar. I succeeix que en aquest lloc fa sol, li posem el sol. Automàticament, si fa sol hi ha més llum. És igual on estigui el lloc. El que passa és que quan fa sol hi ha més llum. Això vol dir que és més fàcil que puguis veure el paisatge. Tu, si vols, mires en qualsevol direcció. En el fons, el llibre és lliure, tu fas el que vulguis. També passa que a vegades estàs a la natura i pot haver-hi silenci o sons, depèn del lloc que has escollit. Recorda o escolta els sons o el silenci. De vegades les coses canvien, això passa. I quan estàs a la natura, que a vegades esculls el lloc perquè a tu t'agrada, de vegades fins i tot pots recordar o notar l'olor de la natura, clar. De vegades pot haver-hi terra, aigua, arbres, flors, el que sigui, qualsevol cosa de la natura, i això provoca que pugui haver-hi una certa olor, que ja que el lloc que tu has escollit t'agrada, acostuma a ser agradable. Recorda o nota l'olor del lloc, si tu pots, clar. Fins i tot és com si realment ara estàs a dins d'aquest lloc. És a dir, el teu cos físic, tu, si vols, pots sentir o imaginar que està realment a dins d'aquest lloc que a tu t'agrada a la natura, un lloc real o imaginari. Fins i tot de vegades passa una cosa, que és que quan estàs a la natura respires de certa forma. Això a vegades passa. És possible que tu notis com respires quan estàs en aquest lloc a la natura. I tot això que fas ara o que fem ara s'assembla molt a un somni. Ara el que et proposo és que tot aquest somni, aquesta experiència, la guardis a algun lloc en el teu interior. Et proposo que guardis l'experiència dins teu. A vegades és útil guardar l'experiència, de vegades pot ser útil fins i tot per d'altres moments. Normalment, quan connectem amb la natura, amb aquesta experiència, també connectem amb unes emocions, amb unes sensacions, això depèn de tu, clar. De vegades és convenient connectar amb certes sensacions. Això, si vols, ho guardes a dins teu.
I dins teu, ara et proposo que te'n recordis de la sala on et trobes. Adona't del contacte del cos físic amb els objectes. Normalment hi ha un contacte i tu el pots notar més o menys. Adona't què veus ara. Nota els sons, els que siguin, o el silenci, és igual on t'estiguis. Clar, la meva veu és un so, això és normal, Pot haver-hi sons o pot haver-hi silenci, això va canviant. Recorda una mica la sala, recorda-la si tu pots. I ara, a poc anem a preparar-nos per canviar les instruccions. Farem unes instruccions molt fàcils, perquè ara ens anem a moure una mica. Movem les mans i els peus en petits cercles. Anem movent les mans, anem movent els peus. I a poc t'estires, estira braços, estira cames, et vas estirant i deixes anar. I tornem-hi, inspiro, estiro, estira't, deixa anar. Molt bé, i anem a sortir a poc de la posició. Estira braços, ara us ho demostro en un moment si voleu, però també ho podeu anar fent, Ens anem estirant. I una vegada ja ens hem estirat, flexiono cames, si estàs assegut o asseguda ja està, Si no, caus al costat, passes els braços al costat, empentes al terra. I anem a seure un momentet per acomiadar-nos. Normalment, quan seiem, en el nostre sistema, seiem amb la postura neutra. És a dir, no seiem a terra, ens seiem sobre una o dues mantes, bàsicament perquè si et trobes millor, la majoria de la població es troba millor si l'esquena està neutra. Llavors, ens seiem en posició neutra, alta i tranquil·la, neutre, alt, espaiós, entro una mica a la barbeta, tanco els ulls i poso les mans amb les línies, igualo la pressió de la mà i faig que la mà toqui una mica l'esternó. Tanco els ulls, em quedo endins, inspiro, no moc, al treure l'aire baixo el cap, inspiro, expiro, pujo i ens acomiadem. Om Shanti. Actualment Om Shanti ho traduïm per pau, que és la traducció literal, per salut i per prosperitat, que ja convé. Moltes gràcies per seguir-nos, us anirem avisant dels vídeos que anem posant, espero que us agradin, si voleu podeu posar un like i en cas que no estiguis subscrit et pots subscriure, que és aquell quadradet taronja o vermell que hi ha per allí, apretes allí, si vols ens pots seguir. Molt bé, moltes gràcies, ens agrada molt que ens seguiu, esperem que aviat ens puguem veure en persona, que ja tenim ganes de veure-us. Una abraçada virtual de part d'Ignasi Jyotirananda, de part de Montse Vidyanandi i de Centre de Teràpies d'Arsham. Fins la propera!